Convergència i Esquerra. Com veuria aquesta possibilitat, o si prefereix una opció tripartita o... Mira, en primer lloc, jo el que haig de dir és que avui entendre's en Convergència és difícil, i això ho ha explicat molt bé en Joan Elorriz. Entre altres coses perquè avui la Convergència d'avui és la que està protagonitzant retallades a tort i a dret, en salut, en educació, en serveis socials bàsics. I per tant nosaltres només pactarem amb aquells que plantin cara a les retallades i amb aquells que no practiquin retallades. En segon lloc, això no fa que inevitablement haguem d'anar a pactar amb uns socialistes que van acompanyar les retallades a Madrid, les van aplaudir, que ara són molt ferms davant de les retallades d'en Mas, però que en canvi no han estat prou ferms amb les retallades de Zapatero. I per tant hi haurà una dinàmica local, per descomptat, però el que sí que haig de dir és que Iniciativa Verds Esquerra Unida arreu i també a Girona, i el Joan ho ha explicat molt bé, el que farà és prioritzar les polítiques socials, les polítiques que apostin per un canvi de model i per tant amb una forta dimensió ambiental i amb una forma d'entendre la política més participativa, més dialogant, sense autoritarismes. Això, qui millor ho expressa a Girona és Iniciativa Verds i Esquerra Unida i és, jo crec que el millor candidat, en Joan Elorriz, aquí a Girona. I per tant nosaltres aspirem a tenir molta força per poder impulsar aquestes idees que hem estat impulsant en els darrers 8 anys, per fer-ho fins i tot amb més força, amb més vots i amb més regidors i més regidores, perquè entenem que el que és clau és que Girona giri per fer front a les retallades, per fer les polítiques socials que han estat exemplars, per fer les polítiques de recollida de residus que hem fet i poder estendre aquest lideratge anant més enllà en matèria de mobilitat, i per això necessitem més vots, i per això necessitem més força, i això és el que aspirem a la ciutat de Girona, i això és el que el Joan Elorriz està explicant molt bé. Però en tot cas, amb això que comentes, Joan, sembla que seria el moment d'Iniciativa de passar a l'oposició,